Què passa, Foracotxe? Què passa, Foracotxe? Bé, espectacular, Jair. Tu que no hi ets i no ho veus, perquè ets el teu petit paradís empordanès, has de saber que sona la sintonia de Foracotxes i aquí, o sigui, hi ha com un esglai, com, saps quan un grup canta la cançó que més t'agrada? I tu, oh, Foracotxes! Oh! És que clar, ja saben que avui portem un tema fresquet, eh? Setmana passada parlàvem d'execucions, no sé si recordeu. Sí, noi, què li diries al teu botxí, no?, abans que t'executés. Doncs mira, avui també parlem de l'arribada inexorable de la mort. Un film que està generant moltes respostes fresquet d'aquesta mateixa nit, eh? Diu, vas en un avión, sabes que va a accidentarse, no se puede impedir, ¿qué haces? Carai, tu, sí que estan transcendents, no?, els amics de Foracotxes, pensant molt en la mort últimament. Sí, molt. El que passa que les respostes van per... Bé, ja sabem per on van, tractant-se de Foracotxes. No, a treure una mica de ferro a l'assumpte, no? Clar, per això mateix. Som estan luctuosos, necessitem de l'ajut de Foracotxes. El primer tio que entra diu, meter mano a la azafata. Clar que sí, home, amb aquella alegria. Vull dir, veus la mort molt propera, no? Això a vegades t'aporta a no pensar en res més, no? Sí, perquè posar-te tot allò que t'ha explicat l'hostessa abans del vol de poc serveix, eh? Ponga no. ser esto, ponga ser lo otro, pero venga, si esto ya se va para abajo, esto se va a pique. Que soy forero, que soy su hermano. ¿Qué me explicas, Dani? ¿Qué me hablas? Un altre senyor diu, atarme 3 o 4 gordos alrededor para ver si hay suerte. Ja ens estan fent servir... O sigui, crear-te un airbag biològic. A veure, sí. Sí. Una cosa terrible. Un altre senyor, aquest és molt pràctic, eh? Diu, ponerme el DNI en la boca para facilitar el trabajo de después. Sí, bueno, és veritat, això es fa. Això pels metges. Home, això ens va molt bé, s'agraeix. Jo algun dia que no em trobo bé a casa em poso el DNI a la boca per dir-me si moro... Sí. Això, a veure, vosaltres no sé si haureu vist pel·lícules bèl·liques americanes com Platoon o això. Sí. Sabeu que porten unes plaques de plata aquí al pit? Sí. Vale, això habitualment... Placun, exacte. Sí, habitualment quan vas a la guerra i el teu company es mor... Habitualment quan vas a la guerra. Sí. És que no hi vull anar a la guerra. Ah, però a vegades et toca i et diuen... No m'agrada que Joaquín Morales, què vols dir a la guerra? Home, això no passa ja. Aquí no. Però jo us explico per què és fàcil, no? Sí, la placa és... Aquestes plaquetes que porten penjant amb una cadena de vàter, de ferro, sabeu, així, de plata, bé, te la posen... És de vàter, aquella cadena. Bueno, aquella cadena de boletes. Sí. Així igual. Doncs quan has mort, clar, has de saber que estàs mort, perquè fer el que et diré ara en viu, o bueno, et despertaries de seguida. Ai. Llavors es posa aquesta placa a la mandíbula inferior de la boca, obrint, i després has de picar fort cap amunt, clac! Però per què tot això, perquè es fugi a la fosa nasal, o sigui, quedaria darrere del nas. Molt bé. D'acord? D'aquesta manera, si acabes podrint-te o alguna cosa, sigui més fàcil identificar-te. Moltes gràcies, Xavi, de veritat. No sé si ho volíem saber, eh? Escolta, això és extraordinari. Anem a més respostes, si us plau. O sigui, que et fas un implant dental, no? Cap amunt, has de travessar el paladar. Sí. És un cop fort, eh? Clac. Pensa que no es queixarà, ja és mort. No, molt bé. No, clar, és veritat. Bueno, nois, un altre senyor respon, escribir un WhatsApp a mis familiares y a un par de redactores de ABC que pusiera han sido los rojos comunistas, han puesto una bomba. És una mica liar-la, no? Sí, una sí. mica animus jocandi. Però mira, ja és allò de perdidos al río, no? L'últim allò, no? Bueno, un altre senyor diu, un selfie per a Instagram, nano. Això està bé, és anar fins a les últimes conseqüències. Tu saps que ja d'allà no en surts, i faig una selfie, tu, i després te'l poses a la boca i te l'incrustes al paladar, eh? Molt important, al mòbil, a la boca, i que sàpiguen que és el teu mòbil. Sobretot, un altre senyor diu, le digo al piloto que apunte hacia Moncloa. I un senyor que fa una explicació molt llarga, que diu, joder, pues lo de siempre, coger la mochila de equipaje de mano, meterse en el baño, ponerse el paraca, ponerse las gafas, salir dando hostias a diestro y siniestro, abrir la puerta de la parte trasera, tirarse esquivando posible hostia con el avión, con un movimiento sexy, contar 10, tirar de la anilla, buscar el bareto más cercano y pillarse una buena tajada de whiskel. Ha sortit el James Bond de torn, eh? Això és meravellós. Un altre, diu... Pues con això ja dintre l'avió encara, eh? Aquest senyor s'està prenent amb calma i diu, pues con alguna cosa intentaría dejar algún escrito marcado en la bandeja desplegable. Amo a mi familia, un saludo a Foracotxes y todas putas. Oi!
una de les frases de Foro Cotxes, no? Bueno, una cosa que vols deixar per la posteritat. Sempre, sempre. Un altre senyor diu... Chupársela al de al lado, total, nadie lo sabrá después. No, molt de bici, en els últims moments de la vida. I acabarem amb un senyor que semblava que no podia ser. És que saber qui tens al costat, no? Perquè segons qui dius, bueno, mira... Jo que sé, el president del govern et pot tocar a vegades, eh? Vull dir, més emoció ja encara, no? A part d'un missatge de la resposta a mi que més m'agrada, que ha sigut agitar los brazos a ver si vuelo, no podíem acabar d'una altra manera que no fos... Ai. Que no expeditiva. Fos algú rebent, ai, la mare d'algú rebent, que diu... Me la saco, me tiro haciendo el helicóptero y aterrizo a salvo sobre tu puta madre. És així, Foro Cotxes, cada divendres amb en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. Què passa? Què passa, Foro Cotxes? Què passa? Què passa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?